ens trobem a la Cordillera Blanca i avui comencem la nostra aclimatació al Top Llarajo. Comencem pujant a la Laguna de Xuruc, que té 4.450 metres. Avui ja notarem la falta d'oxigen. Estem a Cochabamba, a 3.691 metres. Ara, aquí, comencem el nostre itinerari. I ens endinsarem per aquella vall. La vall de... el camí de Xinca. Per allà, anirem al camp base. I allà, farem repòs i menjarem, com sempre. Ens trobem a Cochabamba. Aquí és on ens ha deixat l'autocar i on te carregarem les mules per començar l'ascensió al Top Llarajo. Davant nostre tenim la Cordillera Blanca. I en aquests moments estem veient el Huascarán. Davant és el Huascarán Sur i a darrere tenim el Huascarán Nord. Es tracta del cim més alt del Perú amb els seus 6.768 metres d'alçada.
Estem a la quebrada de Xinca i davant mateix tenim el Tollarajo. Realment és molt bonic. Crec que ens ho passarem molt bé intentant pujar-hi. I aquí a la meva dreta tenim el Tollarajo, 6.034 metres. Aquestes són les mules que porten el material pel camp base i també els avituallaments pels 5 dies que estarem aquí. En total venen amb nosaltres 15 mules, 5 portejadors, 4 guies, un cuiner i un ajudant de cuina. Déu-n'hi-do! Tollarajo, amb una alçada de 6.034 metres, és una muntanya en forma piramidal, el que fa que sigui molt més espectacular. El cim té forma de bolet, això també el fa més difícil. Tollarajo significa nevat trampa o trampós en quechua. Es troba a la vall de Xinca i forma part de la cadena central de la Cordillera Blanca. Aquesta característica fa que sigui especialment sensible als vents i als núvols provenents del Amazones. Són 4:45 de la matinada. Avui atacarem el Nevado de Xinca, de 5.530 metres d'alçada. Té un desnivell de 1.200 metres i un temps estimat de 10 hores. Esta, no sé quin hora és, però és fosfa estona. És fàcil veure